el primer sopar d'inauguració Santa Penya Festa Major de Cabrils. Sopar us hagi agradat i ens prepararem ja per donar el tret de final abans de donar el gelat i els postres. També es pot repetir si algú s'ha quedat amb ganes, si no se n'en recorda que abans el Miquel ho ha dit. Però us volíem entrar ja a la fase final del sopar i per una part, com recordeu, cada penya va amb una samarreta amb un color. Però aquest any ho fem un pelet diferent. Fa dos anys vam fer el César i la Cleopatra i aquest any fem els cavernícoles. Però aquest any la diferència ha d'estar la samarreta, que està bé si intenteu no repetir el color de la samarreta, però a part d'això teniu quatre dies pel davant. En lloc de quedar la primera tarda queda per fer la samarreta amb el vostre pintat i tot el tema, teniu quatre dies per fer-ho a casa. ¿Vale? Però la temàtica de la samarreta, a part de fer el vostre nom, el vostre logo, lo xulo, és que estigui ambientat amb el tema dels cavernícoles. És a dir, amb rodonetes negres, roses, tallada, disseny, com vulgueu. Tenim algunes novetats importants per fer. El dijous a la tarda, a diferència dels altres anys, tindrem tota la tarda dedicada pels infables. A part de fer por de les proves, també les podrem disfrutar i gaudir molt més. Vale? I després també us tenim una altra tarda amb una sorpresa preparada, a veure si la podem acabar de definir. No.